Divendres a la nit, l'església de l'Assumpció de Vallibona es va quedar menuda per assistir a l'obra Vallibona i Pena-roja, pobles germans, que explica la història d'aquesta rogativa. Vallibona i Pena-roja, pobles germans, és una adaptació de Desideri Lombardi que explica com, al segle XIV, una gran pesta va omplir de desolació i mort les cases de Vallibona i 7 joves del municipi van viatjar fins a Pena-roja per a buscar esposes amb qui formar famílies i renéixer Vallibona. Ara, cada 7 anys, els Ports i el Matarranya s'uneixen per reviure aquells fets en una jornada que s'allarga fins tot un cap de setmana i que s'inicia amb aquesta representació en la qual participen fills i filles dels actors i actrius de les primeres edicions. Jo he participat en totes des del primer any de l'any 84. Aquell any va ser una hassanya perquè no sabíem on anàvem, no sabíem què podíem fer. Ara, com aquell que diu, ho tenim més fàcil perquè ja tenim una història, però sí, jo t'he de dir que a mi m'agrada el teatre. I com que m'agrada el teatre, pues, disfruto molt. Però és que hi ha un avantatge, és que aquí no és un teatre, com si fas a un teatre popular. És que aquí és un poble el que actua, és un poble que té uns sentiments i per tant no compta si ho fas bé o ho fas malament, perquè tens el públic a favor. Per tant, l'aplauso el tens assegurat i això anima molt als artistes i a les actrius.